La seva saliva apaga el més ferotge dels incendis. Brollen de les seves petges codissos d'or. La sang, el borí, la tinta, transparència de la carn oberta al tatuatge. Més a prop de l'amor, l'òrbita que clou el foc tubular de la carn. Mugró de la por i de l'avís. Més a prop de tu, la latitud del funàmbul. Cap a la mort del cel, cap a la cendra del mar i el blau del meu sextant, cap a tu, desraó del temps que ha de venir. Raons d'atzar.